Muchas gracias, presidenta. Señor conseller, como usted sabrá, el anterior consell va a dejar de pagar el IRPF, así como las cuotas de la Seguridad Social de los funcionarios. Desde el año 2012, el consell, en manos del Partido Popular, va a optar por quedarse los dineros de las retenciones del impuesto sobre la renta y el va a dejar pagar a la agencia tributaria. Que eso, bueno, podrían decir que ni es más independentistas o fan. Eso es quedarse en tributs que realmente le corresponden al Estado central. Lógicamente, el impagamiento de estos diners nos ha generado un deute a este organismo que cal afrontar, un deute que en el mes de diciembre superaba los 400 millones de euros. Esa es, entre otros ejemplos, la herencia que es deja el Partido Popular en la nuestra tierra. No es la herencia de Zapatero, de la que tan he sentido hablar. Es la herencia de Camps, de Fabra, de Cotino, de Blasco, Rus, Ripoll, Fabra, Castedo, Alperi, Barberà y un llarg, etc. Una herencia de pufos y més pufos que ahora ha de fer front el nou consell, que ha de fer un esfuerzo extra para arribar a seus objetivos y cumplir amb el seu programa. Y es curioso, porque muchas veces escoltem a personas conservadores dir que la dreta gestiona mejor. Incluso sembla que això ha quallat en l'imaginari col·lectiu. Però no, señorías, no nos enganyem. No hi ha evidència empírica més gran per desmontar aquesta tesi que la del govern del Partit Popular al País Valencià. Una autèntica maquinària de generar pufos. Un govern no només de trames i corrupteles, de pelotazos i grandes eventos, sinó també de mala gestió i irresponsabilitat. Y mire, fa molta gràcia. Fa gràcia perquè són els mateixos que han arruïnat el nostre país els que tracten de batejar el nou Consell com el pacte del Titanic. Doncs bé, com tant agrada recordar del Titanic, vull que avui parlem un poc d'ell. El Titanic era un transatlàntic britànic, el vaixell de passatgers més grans del món. Va ser dissenyat en tot luxe de detalls. Tenia piscina, biblioteca, restaurants de luxe, opulents camarots per als viatgers de primera classe, tot ben gran, tot ben asseat. Veritat que això en recorda alguna cosa. Però en el viatge inaugural de Southampton a New York, el Titanic va xocar contra un iceberg i es va partir per la meitat. Es va ofonar i va morir moltíssima gent, sent un dels majors naufragis de la història. Els que tinguem un poc de memòria podem fer un símil, tot gran, tot de luxe, igual quan els nostres governants es passejaven en Ferrari, però ja hem vist el resultat. Així no es van trobar en cap iceberg, sinó que va ser la mateixa ciutadania la que va dir prou a aquestes polítiques, prou a aquestes polítiques de grans events, però que no arribaven enlloc. I per tant, més que del pacte del Titanic, podríem parlar del Titanic Party o el partit del Titanic. Així que jo ja avise, que cada vegada que escolte lo del pacte del Titanic, jo contestaré en el partit del Titanic. Per tant, ara és el nou consell el que s'ha de posar al dia amb eixos impagaments que van generar els anteriors responsables. I per això, senyor conseller, jo li pregunto, com afecta els plans del Consell a curt termini, molt important, a curt termini, el fet que l'anterior Consell deixara de pagar l'IRPF dels funcionaris a l'agència tributària en repetides ocasions? Moltes gràcies. Sí, senyor Juan, senyor conseller.